clavarem la pata. Som persones i errem. Però també estic segur que no clavarem la mà. Som més de 400 regidors al País Valencià i no tenim cap imputat. I això tots no ho poden dir. Altres ara mateix estan fent el compte a la inversa. Quants mos en queden que no estiguen imputats per corrupció? Tots tenim la intenció de canviar els nostres pobles. Estem ací per a governar. I ara parlo en nom meu, però crec que ho podria dir qualsevol dels que estem ací, si jo dic, soc David Abad i vull ser alcalde d'Alcoi. Vull ser el primer alcalde valencianista que tinga Alcoi. I jo crec que no hem de tindre vergonya en l'ambició de voler ser, sempre que siguem conscients que no s'opta a un càrrec, sinó que és un encàrrec. El projecte en majúscules és el poble que somiem, el poble que ens imaginem, cadascú de nosaltres en eixe coret que tenim. I ara és moment d'emocionar-se i de somiar. El 40% del pressupost municipal se'n va a multinacionals o bancs, que precisament són els mateixos que evadixen impostos duent els seus beneficis a les Illes Caimán. Eixe és el primer canvi que hem de fer en el dia a dia. Les empreses que contracta l'Ajuntament estan per a servir a ciutadans, no per a segrestar a l'Ajuntament, no és a la inversa. Cada cèntim dels diners públics, que són diners de tots, hem de tindre-los controlats. I controlats vol dir que qualsevol ciutadà puga consultar qualsevol factura i qualsevol despesa de l'Ajuntament. Ara hem tingut l'exemple del Ritalix, ho heu vist, i l'èxit que ha tingut. I estem parlant només d'una part de les despeses de l'Ajuntament. La gent sap el que anem a fer perquè sap el que hem fet. I anem a fer exactament el que dèiem que s'havia de fer, o el que hem fet en els pobles on hem governat. I la gent sap perfectament què anem a fer perquè saben la nostra trajectòria. Mira, vaig a dir-ho jo també. A mi encara me dona vergonyeta, però com David s'ha animat jo també. Jo vull ser presidenta de la Generalitat per a formar un govern que pense... Ui, m'ha emocionat i tot. Que pense en les generacions futures, no que pense en les eleccions següents. Hem tingut un govern que ha actuat pensant en les següents eleccions, en guanyar vots. Jo vull un govern que pense en les següents generacions. Tenim tanta gent creativa, tanta gent amb talent que no pot viure del seu talent o que ha d'emigrar perquè nosaltres hem tornat a ser un país d'emigrants. Quantes mares, quants pares teniu els fills fora? Fills que han estudiat, que s'han preparat, que han fet màsters, que han començat a lo millor alguna investigació que no han pogut concloure i que ara estan en l'estranger. Doncs ja està bé de mares i pares que despedeixen els seus fills simplement perquè estos no tenen un projecte de vida així, perquè no tenen possibilitats, perquè tenen una joventut a la que estem condenant a no tindre futur. Ja està bé de plorar en les estacions, tenen que tornar, i tenen que tornar perquè així els volem, perquè són nostres. Som l'únic territori pobre que té el PIB per sota de la mitjana estatal, la desocupació per damunt, la pobresa per damunt, la renta per càpita per baix, que paguem a comunitats més riques, paguem a Castella i Lleó, a Cantàbria. A mi me cauen molt bé, però no crec que deguem de pagar a aquells que tenen més. Perquè som un poble que ningú, mai més, li té que fer abaixar la cara. Moltes gràcies, visca Compromís, visca Alcoi! Hola, per què David Abad, per què Compromís en Alcoi? Pues perquè David Abad i perquè Compromís van anteposar les persones als bancs. Una política que rescate els drets de les persones i, per tant, una política que facilite la vida a les persones. Volem aquesta política que faci la gent més feliç, aquesta política que canvi el model productiu per a poder reindustrialitzar el nostre territori, per a poder fer aquesta transformació ecològica de l'economia, per a poder basar la nostra economia en la cultura, en el benestar i en l'ecologia. Aquesta política que fa que les persones puguen tindre un futur en aquest planeta i que els nostres fills i els nostres nets tinguen una vida possible i una vida còmoda en el nostre planeta. Eixa política per a les persones, eixa política que avantposa el benestar i la felicitat de tots, a aquells que han fet de la política el seu lucre personal i que han fet de la política simplement
avergonyir-nos i enriquir-se. Ell serà una persona que avantposarà les persones, la transparència, la bona gestió i sobretot la honestedat. Per això, David, per això Compromís. Moltíssimes gràcies.